Bon dia i benvinguts a les xarres del Marín. Avui no estic al meu estudi ni tampoc estic amb ningú. Per què? Perquè estic obrint una nova secció anomenada Històries de tot, on explicaré històries de qualsevol cosa. Històries de bandes, històries d'assassinats, casos reals, qualsevol cosa. Així que si voleu que expliqui una història que vosaltres vulgueu, poseu-m'ho pels comentaris. Avui, al primer vídeo, he pensat una banda bastant famosa que se'n diu Metallica. Any 1981, Lars Ulrich, un bateria danès, acaba d'arribar a Los Angeles. Publica un anunci buscant músics, algo tipus bateria busca músics de metal per crear una banda. James Hetfield respon i junts comencen a assajar. Amb ells aviat entren Dave Mustaine a la guitarra solista i Rob McGovney al baix. Aquella primera formació tenia força, però també problemes. McGovney tenia poca experiència i no encaixava del tot, així que va abandonar. Tot va canviar quan Cliff Burton, un baixista amb una tècnica quasi perfecta, accepta unir-se a Metallica, amb la condició de que la banda es traslladés a San Francisco. Aquell moviment seria decisiu. Però hi havia un altre problema. Dave Mustaine, brillant a la guitarra, però amb un temperament explosiu i addiccions que desestabilitzaven el grup. Venia als assajos borratxo i es barallava amb James i Lars, i la tensió es feia insuportable. De camí a Nova York per gravar el primer disc, Lars i James el van despertar un matí i li van dir que estava fora, sense possibilitat de tornar. Dave Mustaine, furiós i ressentit, marxava amb l'autobús cap a casa. I poc després fundaria Megadeth. Però això és una altra història. Només us puc dir que es va convertir en el rival directe de Metallica. Però Metallica necessitava un substitut ràpid. Lars va pensar en el Kirk Hammett, guitarrista d'Exodus, que ja era conegut a la Bay Area pel seu talent. Li van trucar i li van oferir el lloc. Kirk va acceptar sense dubtar-ho, i només dies després estava a l'estudi gravant Kill 'Em All. Aquell disc amb riffs agressius i ràpids marcava el naixement oficial del thrash metal. See some thrashing out there. Is everyone ready to seek and come on, seek and all right, seek and destroy. L'any següent van treure el nou disc, Ride the Lightning. Metallica va demostrar que no només eren ràpids i agressius, també sabien ser profunds i innovadors. Però la culminació arribaria al 1986, amb Master of Puppets, un àlbum que molts consideren el millor disc de metal de tots els temps. En plena gira, la tragèdia els va golpejar. El 27 de setembre de 1986, després d'un concert a Suècia, el bus de gira va sortir de la carretera. Els membres de la banda dormien i Cliff Burton, que havia guanyat el seu lloc al llit escollint una carta de la baralla aquella mateixa nit, va ser llançat fora del bus i va morir aixafat sota el vehicle. El conductor afirmava que unes plaques de gel havien descontrolat el bus, però James no s'ho creia i va caminar 2 quilòmetres enrere en calçotets per trobar les plaques de gel. Ell afirma que no les va trobar. For miles, looking for this black ice, walking back on, where's this black ice? I don't see any black ice. And I wanted to kill this guy. I was gonna end him. La banda va quedar destrossada. James, Lars i Kirk van arribar a pensar de deixar-ho, però després d'una reunió van pensar que Cliff voldria que continuessin, i així van fer.
Jason Newsted es va unir com a nou baixista i Metallica va tornar amb And Justice for All, un disc fosc i complex, i els fans es queixaven de que no s'escoltava el baix. Finalment, el 1991 arribaria el disc que els faria llegendaris, conegut com el Black Album, amb cançons com Enter Sandman i Nothing Else Matters. La banda va aconseguir arribar a milions de nous fans. Molts seguidors de la primera època els acusaven de vendre's i que eren més comercials. La segona meitat dels anys 90 va portar sorpreses amb Load i Reload. Metallica canviava radicalment el seu so, menys thrash i més influència del rock alternatiu i blues. Els cabells llargs havien desaparegut i la imatge del grup també havia canviat. Això va dividir la seva base de fans. Al 2000, Metallica va encapçalar una guerra contra Napster, un servei pioner d'intercanvi de música digital, o més ben dit, descarregar la música gratis de Metallica. Lars Ulrich es va convertir en la cara visible d'aquesta batalla, denunciant la pirateria. Molts fans van veure la banda com una empresa. Al 2001, Jason Newsted va marxar de la banda, cansat de tensions internes i de sentir-se infravalorat. Sense baixista i amb greus problemes interns, Metallica va enregistrar St. Anger al 2003, amb el productor i baixista Bob Rock. El disc, amb un so brut i polèmic, reflectia el caos dins la banda. A sobre, van treure el documental Some Kind of Monster, que mostrava per primera vegada la Metallica verdadera. Baralles a l'estudi, sessions de teràpia i moments on semblava que tot se'n anava a la merda. El 2003 van fer un càsting per trobar baixista. Kirk es va fixar que Robert Trujillo, un dels participants, tocava amb els dits, cosa que no s'havia vist a Metallica des de Cliff. Amb ell, la banda va trobar estabilitat. El 2008, amb Death Magnetic, Metallica tornava a sentir-se com abans, demostrant que encara podien sonar tan intensos com els anys 80. Amb Hardwired to Self-Destruct, Metallica va tornar a ser una de les bandes més famoses. Les seves gires mundials encara segueixen sent esdeveniments massius després de 40 anys, amb fans de totes les edats i generacions. Llarga vida Metallica i descansi en pau Cliff Burton. I aquesta seria la història de Metallica. Si us ha agradat ja podeu donar-li like, seguir-me, i si voleu que expliqui qualsevol història, poseu-m'ho pels comentaris. Adeu!